el cigne de l'abadia d'Altea. Net i elegant com un tratge de cavall en els dies de la festa del Crist del Sagrat. Blanc immaculat, amb llargària de coll recòndita i ajustada i precís primor per exhibir estil i distinció, solca l'abadia Bernat Roques, laies, vaixells i nedadors. Amb fam d'horitzó llunyà, de la mar tranquil·la i salada, deixa cada dia el riu Algar, el seu llarg de fils primirats, d'aigua escassa i poderosa. Presó sense consciència de silenci i solitat, refugi de contrició discreta, llavor del seu avenir. Compleix el ritual indefugible per trobar la clau amagada del seu antic encantament que el retorna a la humanitat, al seu somni de llum. Penant pel pecat de traïció a la reina comarcal de tenebres de bellesa embruixadora, sàbat de la vall de l'Algar, amb una sirena verda, de captivadora melodia, rodamón cap altres mans, veleidosa i gallufa.